Bé, molt, molt breument, l'ANC de Santa Oliva es va proposar abans de que hi hagués el referèndum de poder tenir doncs, aquí els representants del Parlament de Catalunya perquè ens poguessin explicar de primera mà tot el que estan fent i el que estan lluitant per construir el nou país. Bé, som conscients i marxem amb una sensació molt positiva de que veiem que hi ha una unió d'actuació molt ferma i molt decidida per aconseguir l'objectiu. L'objectiu, evidentment, no és fàcil, no és fàcil. Som conscients de que s'esteu jugant la cara i que s'esteu jugant moltes coses, però el que sí que és molt cert, és ben cert, és que som també molt conscients de que darrere teniu un poble que us apoya i que aquesta era la idea de la IDC de Santa Oliva, d'apropar-vos a vosaltres i que, a més, tinguéssim una resposta com la que hem tingut avui amb el poble de Santa Oliva. Us haig de dir que hem hagut de limitar, perdoneu, i comarca, Santa Oliva i comarca, que hi ha una representació de la comarca molt important, del Vendrell una representació molt important, tenim un representant de l'ANC del secretariat aquí enllaçat també que ens ha vingut a veure i a escoltar-vos a vosaltres. Però el que és molt important i crec que hem de transmetre amb aquesta gent que han vingut amb aquesta il·lusió és que amb l'escalf de la gent, que suposo que el noteu, i el vostre saber fer, que també heu demostrat, que som imparables. I a partir d'aquí som imparables i aconseguirem el que ens proposem. Gràcies.